Hola, soc la Eva de Mamíferes i avui us presentem el nus 2 del nostre repte 30 dies, 30 nusos. Avui us portem la mitja creu envoltada, que és un nus asimètric. Carreguem el pes sobre una de les nostres espatlles i, a més, una altra de les característiques és que es fa amb un folar de talla més curta. Jo avui ho faré amb una talla 3, però encara es podria fer amb un folar una mica més curt. Tenim dues maneres de començar. Es pot començar igual que la creu envoltada. Podríem fer així. I llavors el que ens interessaria és tenir un extrem més curt que l'altre. L'extrem més curt va a l'espatlla on volem carregar tot el pes. I després aquest només hauríem d'anar estirant, de manera que ja aniríem aconseguint l'extrem més llarg. Aquest seria el curt i aquí tindríem el llarg. I a darrere continuaríem tenint la nostra creu. L'altra manera que es pot fer, que són les dues molt fàcils, és començar ja directament amb la part llarga que volem del nostre folar. Amb la part curta, aquí seria l'extrem curt, i aquí començaríem a fer la banda horitzontal i creuaríem per l'espatlla contrària. D'aquesta manera ja tindríem l'extrem curt i l'extrem llarg i d'ahir al darrere. I ara ja seria moment d'anar a buscar el nostre bebè. Agafaríem el bebè en posició de seguretat, agafant-li la cama i apoyant el seu culet sobre el nostre braç i el posem dintre de la bossa. Amb la mà contrària entrem per sota i li agafem el culet i li anem ficant les cames cap dintre. Una mà sempre ha d'aguantar el bebè. La tela fem que li arribi fins més o menys les orelles, per donar-li suport al cap. I ara és el moment de fer la bossa. Passem tela entre ella i jo i mirant que sempre li arribi de corba a corba. D'acord? De sota ginoll a sota ginoll. I comencem a tensar. Comencem a tensar per la banda que queda més a sota, la primera que hem fet. De manera que jo hauria de començar a tensar per la part curta. Tensem, apretem cap a dalt i cap endavant. I aguantem tensió i bebè. I amb l'altra part fem el mateix. Si veiem que ens ha quedat molt suelto d'aquí, continuem apretant. Ara seria moment de passar-nos aquesta banda per sota de la cama del bebè. Tot això intentant mantenir la tensió d'aquí i no perdre massa tensió amb l'altre extrem. Passem per sota i despleguem. I aquí faríem un nus correter que ens ajudaria. En cas que vulguem donar el pit, podríem fer baixar el nus, podríem desajustar-lo. Per fer-lo passem aquesta per aquí, traiem per dalt, fem baixar, aquí, i el traiem per dins. Ara seria moment de recol·locar la nostra banda, obrir-la tot el que vulguem, acabem d'ajustar i apretar-nos i ens el podem recol·locar com a nosaltres ens vagi bé sobre la nostra espatlla i ja tindríem el nus fet. En cas que volguéssim desajustar-lo per donar el pit, sol hauríem de baixar. Podríem baixar el bebè, donar el pit i tornar a pujar, apretant, així, donant tensió.
Espero que us hagi agradat i ens encantarà veure les vostres fotos, les podeu compartir a les nostres xarxes socials i disfruteu molt del porteig. Que vagi molt bé.